Tarden. Ahir els parlàvem del trasllat de pacients a la nova fe de València i avui no parlem d'hospitals, però sí d'un nou centre de salut. El president de la Generalitat, Francisco Camps, i l'alcaldessa de la ciutat han inaugurat este matí l'ambulatori del barri de Nou Moles, de la ciutat de València. Són dels primers a estrenar este nou centre de salut, les instal·lacions més modernes amb la funcionalitat que requereix l'assistència sanitària. La consulta està molt bé, és mucho más amplia, la enfermería igualmente. El govern valencià posa en marxa aquestes infraestructures que beneficien més de 40.000 valencians. El centre de salut Nou Moles acosta i millora l'atenció primària als veïns. Ayer era ese gran hospital. Hoy estamos inaugurando un equipamiento de sistema de salud público, pero de proximidad, de barrio. Tan importantes estos como el otro, porque hay aquí primero que asistir de manera inmediata a las necesidades para dar respuesta en un tema tan importante como la salud a los vecinos. La aposta de la Generalitat per la salut pública s'ha materialitzat durant el govern de Francisco Camps en la construcció de nous espais sanitaris per assegurar el benestar dels ciutadans. Este centro de salud en Nou Moles forma parte de una idea de salud pública al servicio de los valencianos de máximo nivel de excelencia, que forma parte de un proyecto de inversión y de equipamientos y que forma parte de un concepto de igualdad de oportunidades y de bienestar para todos nuestros conciudadanos. Un proyecto para toda la comunidad valenciana. Hoy son los veïns del barri de Nou Moles els que es beneficien d'un avance.